Sí, és, al final és, és una situació molt, molt complexa. Eh, es veu, es veu, se sent des de fora, eh, jo crec que es percep amb els jugadors, eh, no és una situació còmoda i tenim una plantilla molt jove i, i això no juga al nostre favor. Eh, em quedo amb els últims 35 minuts crec que, crec que els últims 35 minuts han tornat a demostrar que la plantilla té ganes la plantilla eh, ha tret l'orgull eh, vol canviar la situació vull dir, jo ara he entrat al vestuari i, i la meitat de la plantilla estava plorant. Aleshores, eh, som conscients que un altre cop eh, no hem estat a l'altura perquè el, així el resultat ho reflexa, però, però hi ha la intenció de canviar-ho. Hi ha la voluntat, eh, és una categoria molt dura, hem tornat a tenir un rival, com ja dèiem aquesta setmana, que sap competir molt bé, que sap molt bé quins són els seus punts forts, que ho ha demostrat avui, i i és això, ens hem, ens hem de quedar, ens hem de ferrar a la situació de que, de que volem canviar això, de que, de que toca persistir, toca creure i, i entenc que avui torna a ser un dia molt dur, és un dia difícil, la dinàmica continua sent negativa, però, però els nois ho volen, els nois ho volen, els jugadors ho senten i, i, i ens hem de quedar amb els últims 35 minuts de, del, del final del partit. Sí, és que al final eh, eh, són, són partits que és molt important el fet de sortir concentrat, d'intentar començar guanyant i, i, i en aquests quatre partits eh, els quatre hem començat perdent i sembla que no, però, però és, és una categoria que és molt difícil de capgirar el resultat, tu mires la majoria de partits i, i són partits que l'equip que comença guanyant té molt avantatge en el marcador per, per com és la categoria, per com és la, la, la els equips rivals i, i ens ha passat en quatre situacions seguides eh, podem buscar-hi una explicació podem creure que és per la situació que estem vivint, eh, són coses que nosaltres analitzem però que, que bé, ha tornat a passar, mm, hem sortit els primers 10 minuts amb molta por, eh, ens estaven trobant jugadors per dintre, eh, tot i que el camp no estava en, en perfectes, eh, condicions ells podien arribar a circular i a trobar, eh, i, i s'ha demostrat, s'ha demostrat que que estem en una situació complexa, que anímicament costa molt, eh, plantejar plantejar el, els partits des de l'inici i i és així, jo jo entenc que que podem interpretar que la situació no dona um, i que ens estem quedant sempre amb, el, amb la garra, amb el, amb el voler canviar la situació, però és que els contextos que s'han donat s'han donat iguals i, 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 és així. Sí, estan, estan tots molt tocats, el Pablo, el Beiti, els dos, els dos han demanat el canvi i, i bé, ara al final el que toca és doncs, esperar els processos, fer li les proves i, i tornar a analitzar quina és la situació. Evidentment no, no té bona pinta, però no podem anticipar res fins que no tinguem les proves perquè amb, amb, aquests casos doncs, no, no, no de res anticipar-se. Per tant, veurem aviam què passa. Uh, evidentment, el protocol es harà fer les proves i un cop tinguem les proves, doncs, doncs analitzar quina és la lesió i quin és, quina és l'abast i quina és el, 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 la recuperació que té, que té que passar i el timing que hi ha. Jo, jo, jo entenc en el, en el món en el que treballem, en el món en el que vivim i al final eh, s'han de prendre decisions a vegades, eh, ells han d'interpretar què creuen que és el millor amb la situació que està l'equip, eh, amb, amb la perspectiva que, que hi ha a curt termini, amb el que s'ha fet fins ara i amb, i amb com veuen l'equip. i al final ho he dit des, de, des del principi, em centro amb el dia a dia, em centro en, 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 a partir d'ara un altre cop a analitzar les coses que s'han fet bé que que segueixo pensant que n'hi ha que s'han fet bé, eh, amb les que s'han de millorar, que segueixo, que segueixo pensant que també n'hi ha moltes que s'han de millorar, interpretar un altre cop el context, entendre eh, quines són les coses que, que s'han de canviar i, i del que jo no controlo no, no, no puc estar pendent. Eh, no hi ha més. Mm -hmm. Sí, 100%. Al final crec que aquestes situacions el, que, el, el, el sentiment final és de ràbia, no? d'impotència i de ganes de, de voler canviar les coses i de mostrar-li a tothom eh, les hores que treballem, la capacitat que tenim i, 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 i l'oportunitat que hi ha. No? Uh, torna a ser un dia molt dur, torna a ser un dia que, que realment doncs, doncs, eh, no, no, no és fàcil sentar-se aquí, però, però jo he entrat al vestidor i, i un altre cop la, el sentiment és el mateix, és el sentiment de, de ràbia, d'impotència, ells estan units eh, i creuen i senten i, i jo entenc que no és fàcil, la situació no és fàcil, la categoria no és fàcil, eh, el context en què estem vivint no és fàcil, però jo, jo tinc, tinc la plena confiança en que, en que això canviarà i ho hem viscut altres moments, l'any passat va passar i al final eh, és una categoria també i són moments anímics i l'esport ho ha demostrat en, en mil casos que quan aconsegueixes canviar la, la tendència eh, els resultats canvien. 100%, 100% un altre cop crec que eh, tant Sander com Dome han fet un partidàs eh, inclús crec que se li ha donat encara més valor perquè Sander no oblidem que no és central, avui veníem amb moltes baixes i, i una de les baixes s'havia de cobrir amb, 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 aquesta posició de central dret i, i em torno a quedar amb això. Em, crec, que, crec que ha fet un partit a de l'altura eh, de la categoria i, i això reforça, reforça el creure que aquesta plantilla té potencial, en que hi ha coses que s'estan fent, fent bé i, i bé, crec que al final del partit doncs, doncs, també, per exemple, la nota positiva és el partit que ha fet Vladis i que no oblidem que són jugadors que, que s'han format aquí, que, que, que hi ha una estructura que s'està apostant per això i, i evidentment crec que, que avui es reforça, es reforça, es reforça aquesta, aquesta idea. Entenc, eh, és que al final crec que la, la solució és entendre em, eh, quina perspectiva o com som nosaltres per, perquè ens afecti el mínim possible. Em, eh, crec que cada cop que eh, li donem importància a això, ens centrem en això, pensem en això, acaba sent més un problema que un avantatge. Aleshores, crec que al final hem d'intentar en aquests moments abadir nos d'això, abadir nos del que no controlem, a entendre que evidentment hem, hem hem de considerar això com un problema i hem d'entendre en quina situació estem però, però si no aconseguim aïllar-nos d'això acabarà sent més un problema que un avantatge. Aleshores, eh, crec que és un moment per, per evadir-nos de la classificació, entendre que cada setmana evidentment s'ha de sortir a guanyar i, i a partir d'aquí, quan es comenci a guanyar, les coses canviaran, però no des del mirar la classificació, sinó el mirar el que podem controlar, que és el plantejar el partit, l'entendre el rival, el sortir a competir, el guanyar i, i setmana rere setmana, igual que ens hi hem posat, i podem sortir. Per tant, és un fet d'intentar... De, ahir això i, i, i centrar-nos en el que controlem. Bé, són, sí que ens hem vist, evidentment, però quan acaba un partit i més amb la situació en la que ha acabat avui, eh, són moments per, per estar junts, per estar units, per, per acceptar el que ha passat i a partir d'aquí també amb, amb, amb tranquil·litat suposo que en les properes hores doncs, parlar, interpretar un altre cop i, i, i veure doncs, això, les coses que, que s'han fet bé, les que no i les que s'han de canviar al final amb els jugadors és el mateix normalment quan acaben els partits eh, s'ha d'intentar reposar els sentiments perquè són molt intensos eh, i més amb, amb una derrota no, no és fàcil aleshores hem estat junts, eh, ens hem animat i, i ara a partir d'ara veurem